Vinga, Dídac, fica't a l'aigua. És que està molt freda. Va, no siguis gallina. Per aquí, pel coll i per les orelles. Així. Ben fort. Perfecte. Oh, que fred. Com és que les noies sou diferents? Perquè si tots fóssim iguals no hi hauria ni homes ni dones. Esclar, i a tu t'agrada ser una noia? Sí, m'agrada. Com a tu també t'agradarà ser un home. Ara estàs més bonica. Mira, en aquelles coves podrem construir una casa per viure. Sí. Ja està llest, ara a veure què passa. El fogó que vam fer fora el primer dia ja ens va prou bé. Sí, però quan vingui l'hivern... Uf, quina fumarada! Haurem de fer una xemeneia. Té. També podem anar a buscar bolets. Quan sigui el temps. Quan sigui el temps, garrofes. I cirers de pastor, i cargols. I fruita, i pinyons. No se sent res. I les piles ja s'estan acabant. Què? Com ho tens? Ja està, mira, tenim 20 pots de llet condensada, 46 llaunes de tonyina, 3 pernils, un xoriço, 32 sobres de sopa... A veure... Ho he portat tot. És per veure quant temps ens pot durar. Veiem... Entre el que tenim aquí i el que hi ha a la cova en tenim ben bé per un any. O potser no tant. Tu creus que ens vam salvar perquè estàvem sota l'aigua? Crec que sí. No veig cap altra explicació. I si un dia ens morim, ja no quedarà ningú? Confio que sí. Quan siguis més gran tindrem fills. Fills? Tu i jo.
Vols dir que ens casarem? Sí, ens casarem i tindrem fills. Però si tu ja seràs vella. Ja veuràs com no. Ja veuràs com no ho seré. Sents? Què deu ser? Un canari? Em sembla que no. Potser un rossinyol. Per què no n'agafem un i li fem una gàbia? No. Els ocells són més feliços, volant que engabiats. No és feliç la xica. Em sembla que li agradaria més volar i anar amb els altres. Obro? Sí, que surti quan vulgui. Però jo me l'estimo. Precisament perquè te l'estimes, Didac. No ha tornat. Quant de temps deu fer? Quant de temps de què? Que vam obrir la gàbia de la xica. No ho sé, 3 o 4 mesos, més o menys. Espera, així, a poc a poc. Puja a la cova. Porta una camisa i fustes. Corre! Ara torno, eh? Dóna'm les fustes. Tu fes venes amb la camisa. Què vol dir proa? Proa? Aquí diu la proa de la barca. Ah, la proa és la part del davant de la barca. Ah, aquesta segona vegada que ho llegeixo ho entenc. Bé, ho entenc gairebé tot. A mi també em passa. Per entendre bé tot això dels ossos ho he hagut de llegir un munt de vegades. I ara quant temps et falta per poder caminar? Passa'm un moment al calendari. Porto ja...
Porto 65 dies i me'n falten 25. Doncs gairebé un mes. I d'aquí un mes ja serà primavera? No, d'aquí un mes encara serà l'hivern, però d'aquí dos ja serà primavera. Uf, ja en tinc ganes que ho sigui. Avui ens menjarem l'última sopa de sobre que ens queda. I quan creus